12 premis de 600 euros. Això és el que ofereix el Tomb de Reus a través de la campanya Compra Reus, val per dos, un sorteig que va arrencar aquest divendres 20 de desembre amb un programa especial que es va emetre en directe per Canal Reus i que va servir per donar a conèixer els quatre primers guanyadors. Bona tarda, senyor Dolors. Bona tarda. Que acabeu de guanyar el primer premi del Tomb de Reus, de la campanya. Què em diu ara? Bona, i tant, i tant. Aquest era el moment en què es trucava en directe la primera guanyadora d'aquesta campanya, però no va ser l'única. En total van ser 4 els afortunats que es van endur a casa 600 euros en vals de compra. De fet, ha estat aquest dilluns quan se'ls ha fet entrega dels premis a les instal·lacions del Gaudí Centre. Nosaltres entreguem un euro per cada euro que la gent compra als nostres establiments amb bitllets de 20. Quan n'ha acumulat 15, pot vindre aquí al Gaudí Centre i omple una butlleta que es deposita en una urna que és una xistera de color groc. Això és acumulatiu, és a dir, pot posar tant com vulguis i participarà als 12 sortejos. En cada sorteig s'entregaran 4 premis de 600 euros amb vals de 10 euros per gastar-se'ls als establiments del Tomb de Reus. Aquest divendres 27 de desembre i el pròxim divendres 3 de gener, Canal Reus els tornarà a oferir el sorteig de la campanya Compra Reus Val per Dos, on es repartiran 600 euros en vals de compra a 8 persones més.